Companyes, bon dia, un divendres més. Anem a començar la concentració en una setmana que ha estat carregada de bombo i de fets que ens afecten directament. S'ha celebrat el judici de l'Audiència Nacional sobre el Segonero, per fi. Ha començat el procés de selecció de la Direcció General de la nova Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació i també s'ha acabat el període d'al·legacions al manament marc de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació també. Avui compartim plaça, compartim reivindicacions també amb la plataforma Salvem la Fe de Campanar, amb la qual ens uneix una defensa ferma i constant de lo que és la dignitat dels serveis públics, en este cas de la sanitat pública. Qui ens anava a dir a nosaltres que estem en la UCI que compartiríem un dia plaça, reivindicacions i companyerisme amb els companys de Salvem la Fe. Es donem paraula perquè diguen el seu missatge i que puguen aprofitar este megafon. Hola, buenos días. Somos de la plataforma de Salvem la Fe de Campanar y nuestra reivindicación es que el hospital, antiguo de la Fe, se convierta en un hospital completo para la zona norte de Valencia, para que atienda a cerca de 400.000 personas que en este momento carecen de una sanidad digna y pública. Y la mayoría son derivados a hospitales privados, con el consiguiente gasto innecesario y la degradación de la sanidad pública. Vamos a venir en principio todos los viernes a la misma hora. Y asimismo hemos presentado también unos documentos en les Corts para que sea tratado también allí. Gracias. Bé, abans d'entrar en més continguts, sí que volem subratllar que la defensa dels serveis públics ha estat el que més ha destacat al llarg dels últims anys, perquè també ha estat el més atacat. Quan van tancar Radio Televisió Valenciana, ho van fer perquè no es creien el servei públic de la informació pública. Igual que han estat atacant l'ensenyament amb ràtios inassumibles, igual que han atacat la sanitat pública amb unes condicions en els hospitals i en els centres de salut que no són assumibles tampoc per la medicina pública. I igual les lleis d'igualtat i les lleis d'atenció als més necessitats. El que ens uneix avui és això, la defensa del servei públic, la defensa dels treballadors públics que han estat massacrats contínuament en les nòmines i en les condicions laborals. Per tant, els que ens trobem cada divendres en esta plaça ho fem en aquesta defensa global del servei públic. I quan fem una reivindicació d'una radiotelevisió pública de qualitat en valencià i lliure de la corrupció, estem fent la mateixa defensa que fan els nostres companys respecte a la fe. Estem defensant la qualitat dels nostres impostos, la qualitat dels nostres serveis. Anem a entrar ja en el minut de silenci i després entrarem ja en el que són els arguments que s'han pogut escoltar en el judici de l'Audiència Nacional i el transvestisme polític que hem pogut veure en seu judicial. La fe de Campanar, pública i de qualitat. Volem la fe de Campanar, pública i de qualitat.
Bé, anem a començar parlant del que ha passat esta setmana en l'Audiència Nacional. Hem assistit a veure com l'advocacia de la Generalitat enviada per este Consell, obrim cometes, d'esquerres, tanquem cometes, defensava els mateixos arguments que esgrimia el Partit Popular quan va decidir tancar Radio Televisió Valenciana. L'advocacia de la Generalitat, el Consell ha defensat una llei que van qualificar d'inconstitucional i, és més, van dur al Tribunal Constitucional perquè era un tancament inconstitucional. Han defensat un ERO fet en el pitjor moment de la reforma laboral, una reforma laboral que Compromís i el PSOE qualificaven d'il·legítima. Han beneït el tancament de Ràdio Televisió Valenciana que ells mateixos van qualificar de colp d'estat mediàtic. Han tirat al FEM les seues promeses electorals. El seu programa electoral està en el FEM de davant de l'Audiència Nacional. Lo que podem esperar és que allò que s'ajuste a dret siga just. És a dir, que la sentència que isca de l'Audiència Nacional siga justa, perquè ni les lleis són sempre justes, ni totes les sentències ho són. Per tant, en això anem a treballar i en això confiem. En això i en aprofitar per a recordar algunes paraules que es van dir en esta plaça o en seu parlamentària els que avui ocupen els més alts càrrecs de les institucions valencianes. Com el president de les Corts que deia que no es podia tancar Canal 9 com si fos una dictadura bananera. El mateix que li va dir a Alberto Fabra que este cop d'estat no li eixiria gratis. No, no li eixit gratis, li ha eixit a guanyar. El mateix que li va retraure a Fabra que havia tancat Radio Televisió Valenciana per manament de Madrid al dictat de les polítiques més neoconservadores. Les mateixes polítiques neoconservadores que ara assumeix este Consell. Les paraules de Ximo Puig, qui va acusar el Consell del Partit Popular de Fabra de donar un col de mà i de generar un estat d'excepció. El mateix estat d'excepció que ara ha defensat en l'Audiència Nacional. Un frau de llei que Puig va prometre combatre política i legalment. Ni ho ha combatut legalment, ni ho ha combatut políticament. I finalment, de la vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, qui va qualificar el tancament com un estat d'excepció, va dir que la televisió valenciana no era del PP, que no era del Consell, que era dels valencians i de les valencianes. Seran menys de 1.600 valencians i valencianes que ocupaven la plantilla de Radio Televisió Valenciana. D'eixos treballadors que la mateixa Mònica Oltra va dir que eren el millor patrimoni de Radio Televisió Valenciana. En aquests moments s'ha segellat el que ha sigut el major travestisme polític que s'ha vist en este país valencià, que curiosament no ha ocupat ni una línia de portada dels mitjans de comunicació que tantes línies s'han ocupat per a difamar i dir mentides sobre la situació dels treballadors i de l'empresa que continua tancada. Jo ja no tinc res més que dir aquí, els companys dels altres sindicats volen posicionar-se sobre el que es va dir allí. El que sí que vos podem dir és que el comitè d'empresa continua unit, que mantindrem, mentre siga possible, la defensa dels nostres interessos, que són els interessos dels treballadors i els interessos dels valencians, y que esperem que en los meses próximos se puedan producir millors noticias. Primero, agradecer a los compañeros que os desplazasteis hasta Madrid el día 11 vuestro apoyo, el madrugón que os tuvisteis que pegar para estar allí, pero fue muy agradable el saber que estabais allí con vuestros pitos, con los chupetines y con la pancarta que representa lo que siempre hemos defendido, la de no som els culpables. Muchas gracias a los que vinisteis, gracias a los que a última hora se descolgaron y no pudieron venir, alguno porque se quedó dormido, otro porque le surgió problemas de última hora y otros porque pensaban, como algunos de nosotros, que finalmente nos iba a celebrar el juicio. Muchas gracias por vuestro apoyo, y este apoyo lo quiero hacer extensivo también al resto de compañeros de otras televisiones autonómicas que también estuvieron allí dándonos soporte. Me vais a permitir que agradezca especialmente a los compañeros de CGT
que nos han ayudado mucho en esta demanda. Estaban allí porque tuvimos un encuentro y demás. Y especialmente pues a una persona que estimamos mucho, que es Alberto, que es un compañero de CGT en Telemadrid, que nos ha ayudado mucho en la demanda. No solamente a los de CGT, por supuesto, al resto de compañeros de otros comités, de otros sindicatos que estaban allí. Muchas gracias a todos por vuestro apoyo. Y luego quería comentar pues un poco las impresiones que sacamos de aquel juicio, ¿no? Por lo menos nosotros y nuestros servicios jurídicos. No vamos a entrar en valoraciones, porque las valoraciones llegarán pues cuando tengamos la sentencia, ¿no? Podemos hablar de impresiones y de, bueno, pues un poco la satisfacción del trabajo realizado. Y en cuanto a satisfacciones, pues bueno, nuestros abogados, y creo que el resto de compañeros también, quedaron contentos con la exposición. En concreto, bueno, pues hablamos de que nosotros dijimos todo lo que teníamos que decir, la otra parte también. Es verdad que hubo piques, hubo réplicas, contrarréplicas y tal, pero la estrategia que teníamos la expusimos tal cual, tanto en el tema de la nulidad como en el tema de la sucesión de empresas. Estamos satisfechos. La otra parte utilizó un poco, por seguir con el símil futbolístico, pues juego sucio, contando mentiras, intentando escampar porquería con el ventilador, y bueno, cuando no le interesaba, pues contando cosas como aquello tan famoso de no recuerdo, no me consta, ¿no? Algunos argumentos fueron infantiles. Por las redes hemos tenido retransmisión, gracias a los compañeros que nos han ayudado un poco a que los que no pudimos estar allí estuviéramos al día por ese minuto y resultado. Y bueno, como ejemplo, pues no sé, de esta defensa infantil, pues cuando el presidente del Consejo Liquidador dijo que no sabía quién había puesto la carta de ajuste. Bueno, nos parece un poco increíble. Cuando se hablaba de que el objeto de la empresa era distinto porque, bueno, esta tele iba a ser toda en valenciano y era digital, y la del 84 no. Bueno, nos parecieron argumentos totalmente pueriles, infantiles, y que nos dan fuerza pues para pensar que todavía hay partido. Nosotros estamos contentos y pensamos que hay partido, que todo puede pasar. Y queremos insuflar un poco de optimismo, sobre todo porque ayer salió publicado un artículo que, más que una crónica, era un artículo de opinión, en concreto en El Mundo, supongo que por desconocimiento del periodista, ¿no? Y hacía alusión a la actuación, o a la intervención, mejor dicho, del fiscal al final, ¿no? Es verdad que cuando se celebró el juicio en el TSJ, la actuación del fiscal, recordemos aquella persona anciana, pues nos hizo albergar muchas esperanzas, y sabíamos que la nulidad estaba más próxima. En este caso es un juicio completamente distinto, no hay vulneración de principios fundamentales. Bueno, es diferente, ¿no? El fiscal dijo un par de cosas que, bueno, pues ha hecho que cale un poco el pesimismo, ¿no? Y yo voy a dar nuestra opinión. Cuando el fiscal habla de que él no veía el tema de la inconstitucionalidad, nosotros esto lo vemos desde un punto de vista positivo, y lo vemos positivo porque de esta forma impidió que el juez Bodas elevara la cuestión de constitucionalidad, con lo cual la resolución de la sentencia se hubiera alargado. El tema de la inconstitucionalidad no está cerrado. Veremos qué es lo que pasa y podremos volver a meterlo si el resultado no nos es favorable. Pero el titular de este periódico decía que se había enterrado definitivamente la nulidad gracias a la actuación del fiscal. Nosotros no lo vemos así, al contrario, pensamos que esta actuación nos puede beneficiar. Luego hay otra segunda parte de la intervención del fiscal que curiosamente se ha obviado en este artículo de opinión, ¿no? Y es cuando el fiscal expresó sus dudas sobre la forma en la que se habían hecho los despidos de los trabajadores, que dijo que probablemente no había sido la forma correcta. Pues precisamente eso es lo que nosotros estábamos defendiendo. Nosotros estamos defendiendo que hay una ilegalidad en el ERE, puesto que los despidos se alegaron por una causa, pero se desarrollaron por otra. Quiero decir con esto que, a ver, no nos vengamos tan arriba y pensemos que ya está ganado, pero tampoco nos creamos que está perdido. Ahora todo dependerá de lo que decida el juez Bodas. Él
apoyó a todas las partes, tiene 20 días como máximo después del plazo de 3 días de alegaciones, para decidir, y hay que ver cómo ha calado todas estas cosas que se expresaron. Pero nosotros seguimos siendo optimistas y pensamos que la nulidad es posible sin la cuestión de inconstitucionalidad. Si esto fuera así, y luego, bueno, pues veríamos el tema de la sucesión de empresas, pero ya entraríamos a hacer análisis y esto es mejor hacerlos cuando tengamos la sentencia. Esto no se habrá acabado, en el mejor de los casos, que tengamos la nulidad y tengamos la sucesión de empresas, no se habrá acabado, habrá que probablemente negociar, pero ya iremos paso a paso. En el peor de los casos, que la sentencia fuera ajustada a derecho o que fuera improcedente, no os quepa la menor duda de que vamos a recurrir y que se abren otras vías. La improcedencia nos abre otras vías, una vía en el Supremo, otras vías que, bueno, pues estamos trabajando y que ya iremos contando en su momento, pero que no estará todo perdido. Y ese a lo mejor es el momento en el que tenemos que meter la cuestión de inconstitucionalidad. Es decir, la cuestión de constitucionalidad no está cerrada. Así que, después de ese rollo que os he soltado, no he querido entrar en temas jurídicos porque, bueno, no los domino y creo que todos nos hicimos una idea de cómo fue el juicio. Yo creo que tenemos que seguir luchando, el ánimo arriba, la cabeza bien alta y continuamos yendo a por ellos. El primer de tot, el primer que volem fer és agrair als companys del comitè el treball que han fet, que ha sigut excel·lent, als advocats, als companys que anen a Madrid, als companys que esteu així tots els divendres. Volem agrair especialment la presència de Pepe Álvarez, que és el secretari general de la UGT, que va estar allà a l'Audiència Nacional, que va fer unes declaracions molt clares a la premsa, va parlar de cop d'estat mediàtic, va parlar d'atac a la llibertat d'expressió i va defensar clarament els drets dels treballadors. També volem agrair la presència de companys de Telemadrid, de la televisió andalusa, de Televisió Espanyola, que estaven ahí per a donar-nos suport i a partir d'ací s'obri un nou horitzó i depèn de com serà la sentència cap a on anem. Des de UGT som optimistes, no vegem la porta tancada a una nul·litat, però és veritat que encara així, en el pitjor dels casos en què aquesta nul·litat no es poguera aconseguir, ens queda moltíssima lluita per davant. Per què? Perquè si no fora nul, el que hauríem de fer és respectar l'acord i hauríem de respectar el punt 6 de l'ERO, amb totes les seues conseqüències, des de les contractacions temporals. Si donen per legítim l'acord, estic parlant si donen per legítim l'acord, la que es va firmar, la que ha anat al jutjat. Haurien d'aplicar el punt 6 en les contractacions temporals i en les proves d'accés a la radiotelevisió, amb la qual cosa hauríem d'estar damunt d'ells pressionant-los per a que ho compliren, perquè es veu que ells soles no van a fer-ho. Hem d'estar damunt i haurem d'estar damunt per obligar-los a que escolten els drets dels treballadors i a que ens respecten. Ja diguem que no estem donant per perduda la nul·litat, per a res, però malgrat en el pitjor dels casos ens queda lluita. Hem d'estar ahí, hem de continuar i hem d'obligar-nos a que respecten els drets dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana i a que no ens burlen en la nostra cara i en la de tots els valencians. Gràcies. Bé, doncs tancarem afegint l'agraïment també als companys d'Esquerra Republicana que van vindre fins a Madrid i ens van acompanyar, als d'Esquerra Unida que es van apropar també a la concentració en Madrid, concretament la diputada Esther López Barceló, i a tots aquells partits que al llarg d'esta setmana s'han adherit als nostres plantejaments. També als comitès de Canal Sur, de Telemadrid i de les diferents televisions autonòmiques. Precisament Telemadrid té este cap de setmana una manifestació perquè commemoren, no commemoren, sinó que recorden el 4è aniversari de l'ERO que es va posar també patas cap amunt a l'empresa en una sentència, en un ERO que després els tribunals van declarar improcedent. Jo crec que avui hem d'acabar este acte aplaudint-nos nosaltres mateixos, perquè en 5 anys som els mateixos que anàrem a la Gran Via, a la seu del Consell d'Administració, a protestar contra les decisions que iniciaven el camí cap a l'ERO. Som els mateixos que es concentraven cada setmana en les instal·lacions de Burjassot
per a protestar contra l'ERO que se mos venia damunt. Som els mateixos que ocupàrem els estudis per protestar l'ERO quan se va aprovar. Som els mateixos que anàrem a les Corts. Som els mateixos que anàrem a Madrid per denunciar la nefasta gestió de Jaraba i la nefasta gestió de Pedro García. Som els mateixos que anàrem als aquelarres polítics del Partit Popular en els congressos de València i els congressos d'Alacant. No mos han manejat en el nostre plantejament ideològic de defensa dels serveis públics. Per tant, podem aplaudir-nos i mirar-nos a l'espill i estar orgullosos del nostre posicionament, perquè els nostres advocats i els nostres plantejaments no han canviat com sí que ho han fet els que avui se senten en el pacte del Botànic, que són la indignitat de la classe política en aquests moments.